Més assumptes. Europa imposarà el tractament en fred per als cítrics que vinguen de tercers països. La modificació de la normativa sobre protecció fitosanitària respon a una petició realitzada per Espanya i els llauradors valencians que volen acabar amb plagues que afecten a la citricultura. Miquel Mercader. El que es vol evitar és que plagues com ara l'arna del taronger, present i detectat en països com ara Sud-àfrica o Zimbabue, arriben a territori europeu i al camp valencià. Diuen literalment que seria un desastre que provocaria pèrdues de 1.500 milions d'euros i afectaria el 30% de la producció dels jornals o del transport. Des del sector citrícola es mostren, per tant, esperançats en que s'aprove esta nova normativa, però també temen la pressió de països poderosos com ara Bèlgica, Països Baixos o Alemanya, que estan en contra d'esta mesura. La votació es produirà la setmana que ve. Des del Consell diuen que és un pas important, ja que s'ha de garantir la seguretat alimentària davant de criteris econòmics, com ara l'abaratiment de preus. I ara demanem al ministre que no baixi la guàrdia, que no tolere, que no s'aprovi com toca i que de veres tinguem una seguretat fitosanitària, que no vinguin més plagues. És, per tant, per a nosaltres molt important el que s'ha aconseguit des de la Unió, de tot el sector, junt amb la Generalitat.